Salut. Agua bendita, hijo mío. Dani, si no, cógelo tú. Si no, cógelo tú. Claro. Bona tarda a tots. Nosaltres que formem aquest equip del CARAC volem agrair a aquest equip tan magnífic i alhora tan enriquidor envers nosaltres. Ha sigut una experiència molt novatosa. Ens ha servit per créixer i conèixer més a l'interior de les nostres vides, les nostres reaccions i les lluites que portem dins nostre. Però també descobrim que hi portem coses amagades i són bones de veritat. Havien sorpreses que sortien d'un mateix i que això no es pot donar a entendre, és viure-ho. Torno a repetir, equip admirable. Han treballat amb una força que et feien seguir endavant i endavant. Mai ha faltat el somriure de cap terapeuta, mai ha faltat una abraçada, mai ha faltat el seu ajut personal. Hem arribat a ser amics de veritat. Ens hem contagiat amb el seu do de l'estimació. I des d'aquí, tots nosaltres, i adreçat a aquest gran públic, us enviem una abraçada plena d'amor i que tanta falta ens fa. És gratis estimar-se i no costa gens. Seríem més feliços i això també s'ha trobat aquí. Gràcies, Anna. Ets una terapeuta, una gran terapeuta, una gran persona i amb una força envejable. Sílvia, jo et diria la noia riallera i dolça. Mai has perdut el do de riure. Gràcies també al Marc pel seu treball tan ben portat. Roser, coreògrafa. No hi és, però va més. Mira que bé has preparat el programa per poder oferir aquesta festa al poble de Vilassar. Jo sempre dic que Vilassar s'ho mereix tot. Visca el grup terapèutic!